Soc Bruno i el meu projecte és M'estic a l'Horta, que jo comenci en 22 anys, me fiqué en tot això del camp. Jo soc Antonio, he treballat en la FP agrícola durant molts anys, he sigut agricultor des de jovenet. Tu ara pensa't, xaval jove, jo m'he ficat en aquest fregau, doncs me'n vaig a qualsevol empresa de 8 a 3 o de 8 a 5 i ja està. I els fins de setmana festa. Si t'ho organitzes bé al final i tens una professionalització que poquet a poquet ho va donant, al final el que aconsegueixes és una bona rentabilitat i poder viure de l'horta i que no es perga la terra. Però això ho ha d'entendre la gent jove, que si no es manegen, això té mal final. Al principi eren fills d'agricultors, però després ja no. Per què? Perquè els propis agricultors diuen xiquet, tu vés-te'n a lo que siga, menys agricultura. Sempre anem a treballs que no se treballa molt, que se guanya molt, i tenim aquesta educació, que és treballar poc i cobrar molt. I el que va fer en el camp del meu bisavi és començar a plantar una fanecadeta per casa, i d'ahir poquet a poquet me va eixir algun mercat. Sí que és veritat que la gent jove que mos hem tirat al camp, diguem, el que sí que tenim és una altra filosofia, que és la filosofia local, de vendre al consumidor final, claro, la proximitat i tindre un producte fresc i deixar-se de dependre de les grans empreses que te paguen molt mal aquest preu. El futur de l'agricultura té que anar per una reestructuració, bestial. O sigui, no cosetes xicotetes, sinó a gran escala. I la gent jove són poquets, però estem fent, diguem, una xicoteta revolució al fer aquesta forma de recuperar el que era antigament. Perquè també moltes vegades això és ecològic. Claro, és ecològic que se diu ara, però això és el que feien els nostres bisavis. Jo he canviat molt el paradigma de vendre meu jo, anar al consumidor final, tindre tenda online, manejar-me en menjadors escolars, el que siga, però sí que n'hi ha futur, això se té que escoltar i que aquesta gent s'apropi a la gent que sap. Solo el 4% de los jefes de explotación agrícola tiene menos de 35 años, según el Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación. España cuenta con una de las más bajas cifras de jóvenes agricultores y agricultoras de toda la Unión Europea, según la Comisión Europea. La baja rentabilidad de las explotaciones y las dificultades para conseguir tierra obstaculizan el relevo generacional agrario. Compra productos locales a precios justos para ayudar a revalorizar las profesiones agrícolas. Incorpora jóvenes al sector agrícola para reducir el despoblamiento rural.